Acabem d'encetar un nou temps d'alarma a causa d'aquesta pandèmia, que circula ja pel dia 228, i convé comprendre la importància que té per a la nostra societat l'energia. Des del punt de vista polític, econòmic i social, ja que el grau de ceguesa al que hem arribat no ens deixa veure les solucions que caldrà posar quan les fonts d'energia comencen a esgotar-se, donat que el nivell de dependència energètica del País Valencià és massa alt i tot. Pel moment, cap opció política planteja el decreixement com una solució. Fins i tot, les sigles que solen navegar per la rodalia del problema fugen de la paraula i del concepte de decreixement, tot i que l'Organització Mundial de la Salut xifra en 7 milions de persones les que falten, les que moren a causa de la contaminació de l'aire al món. Convé anar fixant aquest mot, decreixement. I estaria bé ficar-lo no sols als discursos dels polítics, sinó també a les converses d'escala.